I el cap de sala que ell també va dir en el cas d'ells tampoc seria, només seria el coordinador. Sí, efectivament. A més, és que els adjunts que va nomenar, algun d'aixòs adjunts és ara el coordinador de sala i cobra exactament el mateix. Vull dir que no és una diferència de mando policial. Podeu dir-nos alguna cosa de la sentència de l'expropiació de les terres de la ciutat de Seba? Sabia que no va ser una pregunta expresa en la roda de premsa i preparada. Bé, respecte a la sentència de la ciutat del transport, el primer que ens ha sorprès és l'alegria que li ha entrat al senyor Tortosa que el nostre Ajuntament ha de pagar prop d'1 milió d'euros, segons diu, a uns propietaris, com si a ell li haguera tocat la loteria. És com si la sentència li l'anaven a pagar a ell o al pròxim, com pensem que no és així, per això ens estranya que s'alegre que l'Ajuntament hagi de pagar 1 milió d'euros als propietaris dels terrenys de la ciutat del transport. Si anem a la sentència, i sap llegir, veurà que no és una sentència contra l'anterior govern, sinó contra el jurat d'expropiació de València. Però clar, el senyor Tortosa, com és habitual amb ell, va contar als mitjans el que va poder i fins i tot no fou capaç ni de donar-los tota la sentència, sols una fulla. Bé, nosaltres dir-los que gràcies a algun propietari la podem facilitar perquè no tenim res que amagar. Tot i que algun mitjà ja ho ha tret, dir-vos que la sentència anul·la els preus donats pel jurat del Justipreu. No sé quina responsabilitat té ahir el tripartito, ni Jorge Rodríguez, ni el senyor Tortosa, qui, per cert, si tenir en contra estava dels preus, per què no va votar en contra? Sabeu què va fer? Abstindre's. És curiós. Però, clar, si és bé, m'apunta el tanto, i si és mal, també. Oportunisme i irresponsabilitat es diu això. Finalment, què pretenia el senyor Tortosa? Que l'Ajuntament d'aleshores fixara un preu superior al que deien els tècnics? Que no haurà dit el PP i els de la ciutat del transport? Si el preu del sol, en vegada de ser 25 euros metres quadrat, haver expropiat a 116 euros metre quadrat. Pensen vostès que foren els tècnics primer i el Justipreu després que malgaren els preus. Ara, anys després, si els tribunals diuen que són més diners, doncs els que es paguen. Però pensen que això, aquesta alegria del senyor Tortosa, acabarà repercutint en el projecte de la ciutat del transport, que haurà d'afrontar nous pagaments, perquè suposa que el senyor Tortosa no voldrà carregar-li aquest mort en exclusiva a l'Ajuntament i haurà de repercutir aquest increment del preu en la ciutat del transport. De tota manera, nosaltres estarem atents i ja ho avancem. I per cert, no ens facin faves a tots. Podran enganyar a tots un ratet. A molta gent, poc de temps, però a tota la ciutadania no podran enganyar-nos tot el rato. Miren, això ho sap l'equip de govern des de març de 2009 i en desembre sabien que no tenien res a fer. Però no ha estat fins que nosaltres hem denunciat el despilfarro de la policia local quan hem eixit amb aquesta història, que no és més que una cortina de fum més, perquè han vist que la setmana passada feren el ridícul en reconèixer que no saben on tenen la mà dreta, al confirmar que en temps de crisi tenen la cúpula policial més cara de la història argentina. Aquesta és la verdadera raó d'aquest guirigall que han muntat en l'assumpte de la ciutat del transport. Per cert, com feien en temps de Franco, que quan havia un greu problema soltaven a Lute i tot el món a parlar de les andances del fugitiu. Però de nou els ha eixit el tir per la culata, perquè altra vegada es dediquen a manipular i a dir mitges veritats. I ara, per últim, em perdonaríeu que insistisca en l'alegria del senyor Filiberto perquè l'Ajuntament hagi de pagar 1 milió d'euros. Està com si, li haguera tocat la loteria. Ens podeu explicar que això del preu el fixa Un jurat. un jurat, no? Sí, I entonces la Súria, segons expliqueu vosaltres, l'Ajuntament s'acull als preus que li marquen els tècnics. Efectivament. De fet, no hi ha un acord i hi ha un jurat en aquest cas, el d'expropiació forçosa de València, i de fet, si tinc la sentència i us he dit que no tinc problema en donar-vos-la, clarament diu que es contra la resolució del jurado de expropiación forzosa de Valencia de fecha 26 del 10 de 2006, por la que se fija el justiprecio de la finca tal afectada por el proyecto de expropiación Ciudad del Transporte. I és que ho diu clarament, que em sembla que vos han passat la fulla 6 i la sentència té prou més fulles, on diu clarament contra
que s'ha impugnat realment, que és la resolució del jurat.